A veure, primer, la reina Isabel II està a 6.000 quilòmetres del Canadà, de Nova Zelanda i d'Austràlia, i no hi va mai. 2. Aquests països no contribueixen gens a mantenir la Casa Real anglesa, com tenen els anglesos. I 3. I nosaltres estem a 600 quilòmetres de Madrid. I 3. Vosaltres us sembla que la casa dels Windsor i la casa dels Borbons tenen alguna cosa a veure? En termes democràtics, em refereixo. Per tant, no sé, vosaltres mateixos, vés a saber si aquest referèndum que jo us he dit que haureu de fer a finals del 2016 és per decidir si us agrada això de la república monàrquica, vés a saber, coses més rares hem vist. Hola. Bona nit. Perdoneu una cosa, evidentment això són globus sonda, com us podeu imaginar. Escolta'm, com veuríeu això? I nosaltres contestem. Està molt bé, home. Bona nit. Vull fer dues preguntes molt senzilles. Aviam, la primera de tot, jo crec que el tema econòmic és bàsic, que paga man. O sigui que aquí hi ha la qüestió del deute. Jo tinc entès que el Regne d'Espanya el que té el deute, en cas de conflicte. Aleshores, jo crec que la negociació es portarà de fora del nostre àmbit, tant espanyol com català. O sigui, forçaran un pacte els que tenen el deute del Regne d'Espanya. Això ho crec bastant, estic bastant convençut d'això. I després, l'altra qüestió és el tema de les CUP, perquè jo entenc que, jo interpreto que ells estan disposats a assumir durant aquests 2 anys o 3 transitoris, estar dins l'OTAN. Això és compatible amb totes les negociacions, si és que es pot parlar, podeu dir-me abans de coses, amb el temps que estem portant actualment, la CUP assumeixi aquesta predisposició a estar 2 anys o 3 lligat a l'OTAN, a l'euro i tota una sèrie de coses. Gràcies. Mireu, quan hi ha una negociació tothom ha de renunciar a algunes coses. Començaré pel final perquè és la part més senzilla. Evidentment, la CUP té el seu ideari i és absolutament legítim que sigui així. Jo també m'agradaria tenir-lo, aquest ideari, i que tot fossin somnis ideals, però la feina m'ha ensenyat a ser pragmàtic i a tocar de peus a terra. Doncs ells tindrien com a ideari que Catalunya no estigués a l'OTAN. I escolta, no tots els països europeus estan a l'OTAN, per tant, podrien perfectament no estar-hi. Ara bé, aquest principi que us he comentat de transitorietat jurídica i de subrogació d'obligacions de tractats internacionals, si no el complim estrictament, la Unió Europea ens posarà molts problemes per deixar-nos mantenir. Per tant, això és un PAC, va junt. D'aquí 3-4 anys, després del 2017, quan ja siguem un estat, al cap de 3, 4, 5 anys, llavors podrem negociar amb l'OTAN si ens convé o no ens convé, sortir-ne o no sortir-ne, o no sé, potser també ens interessa sortir de l'euro i tenir una moneda com la lliura esterlina als anglesos o entrar a l'EFTA, vés a saber, poden haver moltes coses. Però de moment, d'entrada, ja tenim prou problemes a casa, em refereixo a la península ibèrica, a Espanya, com per a sobre crear-nos aquest tipus de problemes amb la comunitat internacional. Per tant, jo estic convençut que arribarà un moment que la CUP haurà d'acceptar això, i si no ho accepten tots els meus respectes i el carinyo, que n'hi tingui molt, pels companys de la CUP, doncs som mil i hauran d'acceptar la decisió de la majoria. Anant al tema que és molt més important del deute públic. Mireu, jo amb això només us puc dir 3 coses, perquè realment serà el camp de batalla, el més important. Punt número 1. A Catalunya ens toca, de tot el deute públic que té general l'estat espanyol a nivell internacional, 1 bilió d'euros, poca broma. Tot aquest deute públic ens toca un 17,6%. Si seguim els mateixos criteris econòmics i matemàtics que l'últim càlcul de les balances fiscals, que ja sabeu que aquí hi ha hagut, jo em pensava sempre en les matemàtiques 2 i 2 feien 4, resulta que no, que segons com ho miris, com escriguis els números, fan 3 o fan 5. Deu ser així, no ho sé, soc de lletres. Doncs resulta que ens toca el 17,6% aproximadament. Les negociacions amb l'estat espanyol, en tot moment, jo estic segur, que passaran per sobre a la taula de dir, escolta, a més del 17,6%, us heu de quedar una altra part del deute públic, perquè nosaltres no el podrem pagar. L'estat espanyol, si ens n'anem, no el podrà pagar, el deute públic que la quedarà. Per tant, aneu-vos a fent l'idea que, com sempre, haurem de posar-hi un plus, que calculem que se'n pot anar perfectament al 23 o al 24%. Clar, fixeu-vos què és això, en el fons, i ara el Joan ho deia, en el fons és dir, durant uns anys, per exemple, 10 anys,
en comptes de tenir un dèficit fiscal de 15.000 milions d'euros cada any amb l'estat espanyol, que se'n van i no tornen, el que tindrem és 4 o 5.000 milions d'euros que nosaltres voluntàriament i per raons de solidaritat els hi donarem als espanyols perquè ens deixin marxar. És trist que al final la llibertat s'hagi de comprar en diners. És trist, però jo us pregunto, arribarà un moment que potser haurem de ser pragmàtics. I potser sí, haurem de dir, doncs miri, és veritat, només ens toca pagar 10, però en pagarem 12. Això sí, a terminis, amb una quota de solidaritat, una mica similar, perquè el solidaritat existeix a altres llocs. Els lands alemanys, a la República Federal Alemanya, els lands més rics, Baviera, Baden-Württemberg, etc., paguen voluntàriament, perquè volen, perquè ho aprova el seu Parlament, paguen voluntàriament una quota de solidaritat entre el 4 i el 5% del seu producte interior brut a favor de la República Federal perquè pugui pagar, perquè pugui satisfer les necessitats dels lands més pobres. Doncs ho podem perfectament establir, això. Una quota de solidaritat, sobretot si Espanya fos una república federal ibèrica, escolta, cap problema entre territoris en ajudar-nos, no? Però ens ha de sortir de nosaltres. Ho hem de voler nosaltres, no com ara, que és un expoli. Per tant, això ho haurem de fer. I aprofito per comentar-vos, perquè la pregunta no anava exactament en aquesta línia, però crec que també és un complement perfecte, per dir-vos que segurament una de les forces, i va una mica per aquí, què poden fer? Tribunal Constitucional 155, però poden fer una altra cosa, ofegar-nos encara més econòmicament. És a dir, anar tancant l'aixeta de la liquiditat. Bé, això l'únic que us puc dir és que ja en comptem. I com que arribarà un moment que efectivament, si les coses no van bé, si les negociacions van avançant, doncs no té per què empitjorar aquesta situació. Però esclar, no hi ha millor manera d'escanyar l'altre que tancar-li l'aixeta, i llavors posar-lo en una situació que sembla que les arques de la Generalitat estan... Però com podem pressionar nosaltres? Doncs mireu, ara us ho explico, per aquí anava la idea. Tenim previstes dues coses, però comprendreu que la prudència en aquests moments, això és una partida d'escacs i s'ha d'anar molt en compte a l'hora de dir i aquest peó el mourem cap a aquesta direcció i l'alfi el mourem en aquell moment. S'ha d'anar molt en compte, Però sí que us puc avançar dues idees que hi ha sobre la taula i que s'hi està treballant molt seriosament. Una, s'està negociant i segurament hi haurà un acord, perquè els catalans ens presta tothom perquè tornem els diners. S'està negociant amb una entitat financera internacional que no està dins la Unió Europea i per tant no es veu obligada pel context dels tractats, que aquí Espanya podria posar un veto, que ens faria de banc central. Com que no podem demanar diners encara fins al 2017 al Banc Central Europeu, aquesta entitat financera internacional ens prestaria aquests diners a un tipus d'interès molt baix. Ens cobrarien diners, per això els presten. Però ho podríem pagar sense cap tipus de problema. Per tant, quan més tanqui l'aixeta a l'estat espanyol, més l'haurem d'anar obrint a través d'allà. I arribarà un dia que, quan hàgim de tancar definitivament el procés de secessió, direm, escolti'm, ens deus tant, no? Doncs del que nosaltres tindríem que liquidar, traiem això perquè li hem de pagar amb aquesta altra que ens ha cedit aquesta part de diners. I dos, que està bastant relacionat amb això. L'equip d'en Joan Iglesias, inspector d'Hisenda, suposo que sabeu, sota coordinació de Carles Viver i Sunyer, ha dissenyat ja el nou sistema tributari de l'Hisenda catalana. Doncs bé, un dels apartats d'aquest nou sistema farà possible que un bon dia deixeu de pagar tots els impostos a l'estat espanyol, els pagueu a la Hisenda catalana i a l'estat espanyol no us pugui reclamar ni un sol euro d'aquell impost. No em demaneu detalls d'això. Una paraula demanada. Jo soc suís i visc a Suïssa amb la meva família, que és mig catalana. I primer de tot un gran compliment per tot el civisme i la gran mobilització que veig en aquests anys per Catalunya dels catalans, i crec és exemplar que passa aquí. Moltíssimes gràcies, de veritat, a tots. De part de tots, Si jo puc fer una petita aportació és aquesta que nosaltres considerem la diversitat una cosa molt important. En aquest petit país com és Suïssa, com serà Catalunya, la diversitat
inclús és molt gran. Tenim les muntanyes, la part més plana, les grans ciutats, i tot això és un gran repte d'integrar al final tots, inclús les cultures, llengües i tot. Jo crec que és molt important, i això és la pregunta, quin serà la manera també amb la Constitució d'ajudar que aquesta diversitat, aquesta riquesa sigui de veritat una part de l'educació de tot el desenvolupament que es fa en aquest país, perquè és això molt important pel futur, perquè això que uneix a Suïssa és aquesta diversitat i el reconeixement amb molt respecte de tots. Jo crec que és molt important que Catalunya no faci el mateix que ha passat amb Catalunya a través de l'estat espanyol, però que Catalunya sigui exemplar també amb això. Jo crec també que és molt important que es respecti el futur de Catalunya, de la cultura, llengua i tot, i faig un petit exemple. Estava amb la meva filla en un grot al Ticino, a Suïssa, i una senyora que parla castellà em diu: però tu per què parles amb la teva filla català? No arribes enlloc, has de parlar una llengua que va amb tot el món. I ella, amb tot el bon sentit, pensava de donar-me un bon consell. Però just aquest episodi, si jo racconto això amb els meus amics, al Ticino que parla en italià, o a la Suïssa francesa que parla en francès, i els suïssos alemanys que jo mateix suïssa alemany, és claríssim que dic, ara hem copsat què passa aquí. Ara hem copsat què passa. Molt bé. Primer de tot, moltes gràcies per la teva reflexió i suport. Sempre és bo que des de fora ens entengueu. No m'estranya que sigui Suïssa, sou un país molt similar en aquest sentit, teniu els cantons. Una de les constitucions que ens vam llegir molt a fons va ser precisament la vostra, la de Suïssa, i de l'organització territorial dels cantons suïssos, aprofitant que el company ha fet la intervenció, us puc avançar una cosa. La proposta que hi ha en aquest esborrany de Constitució, que no s'hauria de debatrar al Parlament, és que només hi hagi 2 nivells d'administració a Catalunya. Els ajuntaments, amb molts més poders, competències i recursos econòmics i materials que els que té ara, i 2, les vegueries. Per tant, desapareixerien consells comarcals, diputacions, etc. La vegueria vindria a ser com el cantó suís. Respecte absolut a la seva idiosincràsia, a les varietats dialectals del territori, etc. Però és que proposem inclús una altra cosa, que ens semblaria que és molt important. Que hi haguessin seus de l'Estat, de la República, a les diferents vegueries. Per exemple, no sé si us he comentat, com us dic fent conferències cada dia arreu de Catalunya, no sé si ho he dit avui aquí, o ahir a Tarragona, o abans d'ahir a Lleida. No sé si us he comentat que una de les propostes és que el govern de Catalunya, de la República, el govern de la República, anem parlant ja en els termes de futur, el govern de la República continuï estant al Palau de la Generalitat, de Barcelona, però que el Parlament es trasladi, per exemple, a Girona. Que el Tribunal Suprem de la República es traslladi a Lleida, que el Banc Central de Catalunya es traslladi a Girona, que l'agència tributària es traslladi, home, Sant Cugat no, perquè esteu molt prop de Barcelona, però, no sé, Tortosa, per exemple, les Terres de l'Ebre, les tenim molt oblidades. Fixeu-vos que això, que Suïssa és el paradigma de distribució de poder territorial a través dels cantons, no fem de Catalunya un estat centralista, com per desgràcia és acostumat a Espanya. Jo volia fer-li una pregunta, baixant una mica el llistó de tot el que està parlant ara amb el pla més global. En aquest decàleg que vostè ens ha dit i que està apuntat aquí a la pissarra, a part de considerar el joc que ens fa tot el moviment, tota la cosa, tot el moviment històric, inclús els que ja som grans, que diem, en aquest procés encara ho veurem, o sigui, tot això. Oh, i tant, que ho veureu. Doncs amb tota aquesta il·lusió, i entrant en detalls ja de teta petita, com que vostè ha posat aquest decàleg aquí a la pissarra, hi ha 2 punts que jo podria fer una petita reflexió o aclaració. Jo, el número, el 4, les majories, no, el 7, començant pel 7, les llistes obertes. Les llistes obertes és una cosa estupendíssima, i aquí hem vist coses tan estranyes que ja no parla vostè de llistes obertes, parla obertíssimes, tan obertíssimes que quasi no les entenc. Perquè aquí sí que hem viscut les llistes que se'n diuen tancades, o sigui que inclús que no sabien
ni els noms compartits de la persona que feia de president o alcalde. O sigui que aquí, a l'EMD, per exemple, de Valladolid, les llistes són tancades, o sigui, no saps ni qui es presenta, ni quins mèrits té, ni quines proves ha fet. És una cosa desastrosa. Després parla de llistes obertes, però vostè parla d'unes llistes obertes que no tan sols se sap això, sinó que es pot escollir de tots aquells diferents partits. Cosa molt bonica, molt engrescadora. Després no sé com es pot realitzar si seguim amb la mentalitat aquesta, perquè, escolti, la gent que pensa pel partit més que per les idees, jo això ojalà fos, però veig com una utopia en aquest sentit, i això m'agradaria que vostè us ho comentés, perquè té que canviar molt la gent perquè passi a no pensar pel partit, sinó a pensar per les idees, que aquí només estem cansats de veure què passa pel partit, de tal manera que si vostè també parla de majories absolutes, com es pot evitar també les majories absolutes? Perquè suposem que desgraciadament hi són. Doncs què passarà amb les majories absolutes també? Són aquests dos punts, que vol dir jo... Molt bé, molt bé. Fixeu-vos, estic molt content perquè precisament el que volem amb tot això és generar aquest debat, aquestes reflexions, aquest escolti, i això per què ho hem de fer d'aquesta manera? Per què no podria ser d'aquesta altra? O aclareixis per què les llistes obertes són bones sempre i quan vagin relacionades amb la limitació de mandats a 2 legislatures i amb l'altre tema, el de les majories absolutes. Mireu, quan hi ha majories absolutes, i si no fixeu-vos, mireu Espanya, quan el Partit Popular o el PSOE han tingut majoria absoluta, han deixat de governar pel país i han governat només pel partit. Per tant, la democràcia diu, si aquest partit o aquesta llista la vota el 90% de la gent, el normal és que tingui el 90% dels escons, això és la democràcia. Però hi ha d'haver correccions, perquè també la democràcia diu un home, un vot, una dona, un vot, i en canvi tenim la llei de Hunt per corregir els desequilibris territorials, etc. Per tant, es pot respectar els principis democràtics introduint-hi factors de correcció, sempre i quan aquests factors de correcció estiguin justificats. I en aquest cas, i va en línia del que vostè preguntava, si posem una limitació de mandat a 2 legislatures, que podrien ser no de 4 anys sinó de 5, per tant, un màxim de 10 anys, perquè hi ha projectes, sobretot a nivell municipal, que necessiten un període de realització, doncs això fa que la gent ja no estigui tan interessada, com per desgràcia passa avui, en entrar al partit amb 16-17 anyets, anar escalant, i a veure si començo per regidor, continuo per alcalde, després diputat, després senador, i m'acabo jubilant d'aquí 30 anys i he fet tota la meva vida a través del partit. Dissuadeix aquesta limitació de mandats. Les majories absolutes, és que són 3 paquets que van lligats. Si un partit polític o una candidatura obté, imagineu-vos, el 80% dels vots del districte electoral, tindrà dret a governar, per descomptat que sí, i tindrà dret a tenir la majoria, però no absoluta. Tindrà la meitat menys 1 dels escons. Això què significa? Que tindrà més escons tant a l'Ajuntament com al Govern, com a la Diputació, al Parlament, tindrà més escons que qualsevol altre partit, però obligatòriament, per dur a terme la seva política legislativa i executiva, haurà de pactar, dialogar primer, i després pactar amb representants dels grups minoritaris. I això és molt bo, perquè genera governs de coalició, genera lleis de consens, genera estabilitat política i genera que les lleis realment responguin a la majoria dels interessos dels ciutadans. Per tant, són coses que van estrictament lligades. És una limitació? Sí, és veritat. Però Noruega i Suècia funciona així. I els hi va de meravella, I els hi va de meravella. Com que l'experiència que tenim a Espanya, i per què no dir, i em perdonareu, i també a Catalunya, quan Convergència i Unió ha tingut majoria absoluta, i si l'hagués tingut el PSC, hagués passat igual. I si l'hagués tingut Esquerra Republicana, hagués passat igual, no ens enganyem. Quan un partit té majoria absoluta, és molt fàcil caure en la tentació de governar pels interessos del partit perquè es confonen amb els interessos del país. Per tant, aquest és el sentit d'aquestes limitacions. Llavors, la llei d'on continuaria... Bueno, la nova llei electoral s'haurà de retocar. Suposo que sabeu que a Catalunya ja tenim una llei electoral, senzillament que no l'hem aprovat. El Parlament la té redactada. Després de 37 anys d'intentar posar-nos d'acord, hi havia una part important dels diputats de l'anterior legislatura, però no els suficients com per aprovar-la. És una llei que necessita un quòrum qualificat de 2/3 i no n'hi havia prou. Però els punts de dissensió que hi havia són tan petits
que jo estic convençut que una de les primeres coses que podrà aprovar aquest nou Parlament que tenim des de dilluns serà la nova llei electoral. És trist haver de reconèixer que som l'única comunitat autònoma d'Espanya de les 17 que no té llei electoral pròpia. I fixeu-vos quina paradoxa. Ens n'anirem d'Espanya utilitzant la seva llei electoral. La història a vegades té uns camins... La llei de partits continuarà sent la mateixa? No, la llei de partits canviarà radicalment, sobretot en dues línies, ja us ho adelanto. Línia número 1, hi haurà d'haver una regulació molt estricta del finançament dels partits i de les seves fundacions annexes. I llei número 2, els partits polítics no rebran subvencions de l'Estat. Els partits polítics és com una fundació, una associació, seran els seus socis. Igual passarà amb els sindicats, Igual passarà amb l'Església, Tot això, de que l'Estat paga segons quines coses, no. Són necessàries, Els partits polítics són imprescindibles. Les religions, evidentment que són imprescindibles. Però escolti, qui cregui i vulgui contribuir, no costa res fer una petita aportació mensual. Aquí tots sou socis de multitud de coses, i d'entitats cíviques, i de... El que no és de Metges Sense Fronteres és de l'AMT, el que no d'Òmnium, el que no d'Intermón Oxfam. Doncs igual, jo seré soci del partit que em convenci. I pagaré la meva quota, i no de més. Ja està. Perdó? O confessional, pregunta la senyora. República laica o confessional? Completament aconfessional. És a dir, la república laica és la que, no prohibeix ben bé directament, però és la que no tolera bé la diversitat religiosa. I la república aconfessional és aquella que accepta que totes les religions, totes, puguin estar representades i puguin tenir els seus llocs de culte sense cap tipus, però no les subvenciona. No fa cap tipus d'aportació econòmica. Una república aconfessional. Jutge Vidal, en primer lloc el vull felicitar a vostè i a tots els polítics que s'estan mullant per tirar endavant aquesta fita que tenim. Som nosaltres que us hem de felicitar a vosaltres per la feina que feu. Us ho dic molt sincerament. I correlativament amb això, faré una pregunta molt senzilla, però que a mi quasi és una curiositat, però em preocupa. Totes aquestes causes que l'estat espanyol té obertes contra polítics o alcaldes o diferent gent, i les que obrirà, perquè n'obrirà moltes, i fins i tot potser haurem de veure empresonat alguna persona o personalitat d'aquestes que admirem ara per lo que lluita, què passarà quan ja per fi siguem independents? Aquestes causes com quedaran? Perquè les obre l'estat espanyol. Qui les assumirà? I una altra coteta també. Sabem que qui domina realment el món és els bancs, o almenys això és el que jo tinc entès. Els mercats financers. És una cosa més difusa i que va més enllà dels bancs. Gràcies. També com queda això? Què faran? Suposo que els interessarà quedar-se, però si m'ho vol explicar una miqueta. Gràcies. Miri, començo si li sembla bé, per això ho dic, perquè és molt més senzill. L'altre és un palet més complicat. El diner, per tant, aquests mercats financers, els bancs, això que van fer, aquest comunicat, l'Agència Espanyola de Banca, etc. Allò és globus sonda, és intentar fer por a la gent. Els bancs el que volen és fer negoci. La Caixa no se n'anirà no de Catalunya, ni el Banc de Sabadell, ni el Banc Santander, en absolut. A nivell internacional, quan siguem un estat, el que sí que hi haurà és més competència. Tindrem més entitats bancàries d'altres països que vindran aquí, que vindran a Catalunya. I sobretot, com que una de les coses que ja els hi adelanto jo, que segur que la farem, que és el corredor del Mediterrani, que té un pressupost de 65.000 milions d'euros, això generarà un volum de negoci, de riquesa, d'inversió, de llocs de treball. No sé si heu llegit l'últim informe que ha publicat Crèdit Suís. Crèdit Suís, molt independentistes ells, només creuen en el diner. Si es construeix el corredor del Mediterrani, Catalunya passarà automàticament d'un 17,3% de taxa d'atur que té ara a un 11%. Enginyers, arquitectes, electricistes, fusters, en fi. El diner només busca invertir i si n'ha posat 10, treure un 14. Per tant,
A veure, ja ho sé que hi ha, per exemple, els companys de la CUP, que són molt amics i molt, no sé, jo me'ls estimo molt, no? Però, hosti, sembla que no paguen el lloguer a final de mes. Perquè a vegades diu, no, tot això se'n pot prescindir. Hosti, no sé com expliquin com, jo no ho sé, de veritat. Vull dir, el que es pensi que Catalunya serà el país de Galicia en les maravilles... Lo de Galicia se m'ha escapat, perdó. Lo de Sánchez Camacho, se m'escapa la serà una meravella, serà una meravella. Home, doncs no, també tindrem aquests diguem-hi, no sé, hàndicaps o problemes, no? Estarem en un país capitalista, no ens enganyem. Diguem les coses pel seu nom. El que passa és que podem tenir un capitalisme especulatiu i podem tenir un capitalisme mínimament humà. En quant al tema de les causes penals, que aquest sí que de veritat pot ser preocupant. Mirin, qualsevol jurista de veritat sap que els procediments penals que en aquests moments hi ha a Catalunya, per exemple, contra el president Mas i les conselleres pel tema del 9-N, o alguns altres, són procediments absolutament polítics. Per tant, no arribaran enlloc, encara que ens quedem a Espanya, no arribaran enlloc. Són procediments que acabaran arxivats. El problema és quan? Doncs depèn. Segurament la causa del 9-N durarà més o durarà menys en funció de qui guanyi les eleccions el 20 de desembre, fixi's. I això vol dir que té gaire de jurídic aquesta causa. Poca consistència. Exacte. Una altra cosa és, i amb això vull ser molt clar, els procediments